ens dirigim a Larnaca, una ciutat amb 10.000 anys d'història, on aquell mateix vespre l'equip local de futbol, l'AEK, juga un important partit de competició europea. Tensió a les grades perquè hi ha en joc seguir Europa. L'equip local juga contra els ucraïnesos del Dinamo de Kiev, però és l'AEK qui s'avança al marcador. Es desferma l'eufòria, bengales incloses, càntics ben afinats i arriba el segon gol dels locals. La classificació sembla més propera. I llavors és quan veiem per primer cop el nostre home, Norbert Callau Calero, i membre de l'estaf tècnic de l'AEK Larnaca, liderat pel valencià José Luis Oltra, amb experiència a la primera divisió espanyola. Molts nervis a l'ambient, però finalment arriba el tercer gol dels locals. I al final del partit, amb un empat a 3, l'AEK s'assegura la classificació a la Conference League i seguir a Europa durant la segona part de la temporada. Un gran èxit per a un equip xipriota. Classificats! Classificats! Esteu contents, no? Però abans de trobar-nos cara a cara amb Norbert, apareix una sorpresa d'orígens ebrencs a les grades de l'estadi. Però tu d'on ets? Jo m'he criat a Barcelona, però la meva família tot és de Camarles. La meva mare és de Pere de Fibla o Pepita la Rana i mon pare és Paco de Bombilles. O Caraneu, també. Molt bé. I què fas tu aquí a Larnaca? El meu home és el director esportiu de l'AEK Larnaca i ara fa 2 anys ja que estem aquí quasi. Norbert, quines sensacions tens després de l'últim partit d'Europa League? Teníem aquesta possibilitat d'assegurar la tercera plaça i necessitàvem com a mínim un empat. Al final hem aconseguit l'objectiu que volíem i contents, òbviament. Com són les aficions aquí a Xipre, o almenys a Larnaca? Doncs són, podríem dir, com les juntes directives també del mateix país, molt passionals. Les celebracions segueixen de nit fora de l'estadi. I justament el dia següent de la classificació a Larnaca, però també a la resta del país, estan de celebració, però per un motiu molt diferent. Avui és festiu a totes les regions d'influència grega, també aquí a Xipre, i és que es commemora l'entrada del país a la Segona Guerra Mundial. És el que li diuen el dia del no, i és quan l'exèrcit grec se va negar a les ordres de Mussolini de permetre al seu exèrcit entrar a Grècia. Cuideu els cotxes, Helena? Ara cap allà, aquell carrer d'allà. Bona tarda, jo sóc Norbert, de la Cala. Jo sóc la Marina, també de la Mella, i bueno, estem aquí vivint a Larnaca. I estos són els nostres xiquets que ens acompanyen en este viatge, la Helena, la gran, Julen, que és lo petit, i la Valèria, que és la mitjana. Que està molt ocupada. Com és la vida aquí a Larnaca? En general és molt còmoda, molt tranquil·la. Per a una família jo crec que és un bon lloc per a viure. No estaria mal que poguéssim conèixer també altres llocs. Jo també, clar, ara estic còmoda perquè no estic treballant, però també m'agradaria en algun moment tornar a reincorporar-me laboralment. De què treballaves abans de venir a Xipre? Jo era professora, jo vaig estar 12 anys, potser, no? Espera, un moment que hi ha un suïcidi en directe. Ai, mare de Déu. Jo vaig estar a Terres de l'Ebre. A Terres de l'Ebre vaig estar al Perelló 2 anys, i a Tortosa també. Mora. A Mora, sí, superbé, jo tornaria. No podem dir quant de temps estirem aquí perquè la veritat és que fins i tot tenim contracte en vigor, que en teoria has d'acabar la temporada en això de futbol, d'avui per demà es prenen decisions que et canvien completament. Jo tinc contracte fins a final de temporada, no sé què passarà, no sé si després s'ampliarà, si acabarà la temporada, no acabarà la temporada, si sortirà alguna altra cosa interessant, si no sortirà res i tornarem cap a casa.
Llavors, sempre vas plantejant possibilitats de futur, però veritablement hi ha coses que no estan a les teves mans, sinó que depèn molt de la situació laboral, les ofertes que Jo puguin crec que si pogués ser un any més, jo més per cara de l'Helena. L'Helena està aprenent, esta xiqueta d'aquí, tan tremenda, l'Helena està aprenent la veritat molt d'inglès. Oh, cuidado, carinyo! Està aprenent anglès i, també d'alguna manera s'obri al món, no?, perquè coneix altres cultures i està bé que estiguéssim aquí una temporadeta més per ella. Pues, pregunta trampa. Primer dia d'arribada a Xipre, com va ser? Caos. Per mi visualment era molt desordenat, molt caòtic, a vegades alguns carrers molt nets però alguns molt bruts, llavors vaig pensar, jo aquí no puc estar. Pare, que vas estar tot el dia treballant, estàvem en un hotel i, no sé, me va donar una mala sensació. Me va donar una mala sensació que ara mateix no la tinc. Ens vam tindre un sopar també intens perquè ella ja volia agafar l'avió i se'n volia marxar, no? Llavors, al final jo havia acceptat un compromís amb una gent que també havien apostat per mi, era la primera experiència que tenia fora del país, entenia que s'haurien de fer sacrificis, però el que no esperava és que dins de les primeres 24 hores ja hagués de tancar l'etapa professional que encara havia de començar, no? Llavors, els dies posteriors ens vam anar ubicant una miqueta més, ja ens vam poder instal·lar al pis que havíem mirat i a partir d'allí vam poder viure les coses i veure-les amb una mica més de perspectiva i de tranquil·litat. Jo a Xipre me sonava d'Eurovisió, o sigui, clar, no teníem consciència realment no teníem consciència d'on estava, perquè pensàvem Malta i no, és que, clar, teòricament és Europa, políticament és Europa, però geogràficament ja són les portes d'Orient Mitjà. Llavors estem bastant a lluny. Bastant a lluny. Sí. Tot això eren com si fossin antigues cotxeries, que hi havia carros. Tot aquest barri d'aquí era el barri dels pescadors. Llavors suposo que ho han reacondicionat, ho han fet un bar una miqueta així pintoresc. Tan pintoresc que el seu propietari, al saber d'on venim, ens ensenya una bandera de... Astúries! El regal d'uns clients del grup de música Vetusta Morla. I d'allà ens n'anem a l'església de Sant Llàtze, personatge bíblic a qui Jesucrist hauria ressuscitat d'entre els morts i que s'hauria acabat refugiant a Xipre. El més important és que hi ha les relíquies i el fèmur encara diuen del que és Sant Llàtze. Llavors és motiu de peregrinació de la gent ortodoxa d'anar allà i encendre una espelmeta. I ja veus que estem molt entretinguts. Per acabar el reportatge, quin missatge donaria una mica a la gent de les Terres de l'Ebre? Que vagin amb cuidado, que vens en un i marxes en tres. I marxes en tres, sí. Aquí estic.